Aquell petó que ens van fer el Ramon i jo al teatre ens va llançar finalment l'un als braços de l'altre. La torreta. La mateixa torreta on havíem compartit tants jocs d'infantesa i on més tard havíem descobert que ens estimàvem, es va convertir en el nostre refugi. Allí ens trobàvem cada dimecres a la tarda, durant tots aquells mesos de 1962, i per unes hores ens oblidàvem que més enllà d'aquelles parets existia el món. Havíem hagut d'esperar 23 anys per estar junts i assaboríem cada segon com si fos l'últim. Vine. Acosta't. M'agrada tant estar així amb tu. I a mi? Em passo la setmana esperant que arribi el dimecres. No sé què faria sense tu. Sempre he sabut que tornaríem a estar junts. T'estimo tant. Són 2:15, me n'he d'anar. Tant de bo no haguéssim de mirar el rellotge. Calla. Havia après a mentir amb tanta naturalitat que es va convertir en un costum. I el Frederic, sense saber-ho, em va ajudar a tenir l'excusa perfecta. El meu home estava preparant un llibre sobre la història de la medicina a Catalunya i jo l'ajudava recollint informació d'algunes biblioteques. Cada dimecres agafava el cotxe, però en comptes d'anar a la biblioteca de Vic, com havia fet creure a la família, anava a la Torreta a trobar-me amb el Ramon. Encara estàs treballant? T'esperava. Com ha anat? Bé, molt bé. I tu has tingut moltes visites? No em puc queixar. Amb aquest fred hi ha mig Barcelona engripada. Sort que el doctor Ribalta mai no es posa malalt. M'agrada veure't tan contenta. Si no ens paguen el que ens deuen, s'ha acabat fer més hores extraordinàries. El Simó té tota la raó. Què s'han cregut, aquests? Ells vinga omplir la bossa. I nosaltres, au, a treballar sense cobrar. No, queixar-nos no serveix de res. Si la majoria està d'acord a no fer més hores fins que no ens paguin el que ens deuen, el que cal és parlar-ne amb el senyor Dalmau. Molt ben dit. Digue-li tu, Antonio, que això de les reivindicacions et surt molt bé. Venga, hasta luego. ¿Tú vas a hacer esto? Déjelo, padre, no quiero discutir. No tienes nada en la cabeza. No empecemos. El señor Dalmau nos ha dado casa y trabajo. Todo lo que tenemos es gracia, ¿eh? Y ahora tú le vas a dar ese disgusto. Mire, yo lo único que sé es que me paso 10 horas al día metido entre esos telares y tengo derecho a cobrar por mi trabajo. Por una vez que se retrasa. Si todos estamos de acuerdo en no hacer más horas hasta que nos paguen lo que nos deben, yo se lo diré al señor Dalmau. ¿Y por qué va a ir tú? ¿Por qué no va cualquier otro? Hijo, que ya tuviste problemas. No te metas en mal lío. ¿Pero qué líos ni qué leche? Pido lo que es nuestro, nada más. Haz caso a tu padre, que quiere lo mejor para ti. Mire, guarde sus consejos para otro, ¿eh? Yo ya no soy un niño. I hem decidit no fer més hores. Jo sempre he pagat a la meva gent. Aquesta vegada no. Però no he pensat ni per un moment que jo també tinc els meus motius. Sí, senyor Dalmau, suposo que sí. Però aquest no és problema dels treballadors. Nosaltres fem la feina. Sí, ja ho sé, i heu de cobrar. Però resulta que a mi també em deuen molts diners. I si no servim aquesta comanda abans de final de mes, si no hi posem tots el coll... Nosaltres demanem el que és nostre. Tu el que has de fer és treballar. I si no t'agrada, au, bon vent i barca nova, que si te'n vas ens quedarem ben descansats. Tu, Xavier, no t'hi fiquis, val més que callis.
Demà he de marxar a Madrid per coses de la feina, però així que torni ho arreglarem. Dóna'm una setmana. Només una setmana i et prometo que tindreu els diners. D'acord, una setmana. ¿Se puede? Digui'm. Sí? Sí. Gràcies, Roser. Merda. Què passa? Hi ha hagut un esllavissament a la carretera de Vic i el trànsit està tallat. Els camions que esperem estan aturats des de fa més d'una hora. No, si hi ha dies que voldria més no llevar-se. No sé com pots permetre que aquest mitja merda de l'Antonio et parli d'aquesta manera. T'has de saber imposar. Tu ets l'amo. I què et penses? Que en trauràs res imposant-te? Encara n'has d'aprendre molt de tractar amb els altres. Sempre seràs un tobo. Ha sido detenido el dirigente comunista Julián Grimau, quien declaró ser miembro del Comité Central del Partido Comunista. El detenido fue trasladado a las dependencias policiales, donde intentando huir, saltó por una ventana y cayó de cabeza desde una altura de 6 metros al callejón San Ricardo. Ai, pobre home, caure des de tan amunt. Espera su ingreso en la cárcel Pots de comptar si he Carabanchel. caigut. Vols fer el favor de no encantar-te i portar més sucre? Ai, sí, senyora. Pobre home. Però què volen aquesta gent? Els comunistes sempre per tot arreu. Rojos i masones, tots a la presó, oi que sí, àvia? Va, Xavier, prou de parlar de política. El Franco sempre ho ha tingut ben clar. Desfer-se de tots els que li fan nosa. Frederic, home, tu també? Bona nit, família. Hola, Llorenç. Hola. Hola. T'he preparat la maleta per anar a Madrid, però no sé quines camises vols. No ho sé, tu mateixa. M'he esperat fins que han arribat els camions. Es veu que ha plogut molt i hi ha hagut un esllavissament a l'altura de Centelles. Ah, per cert, Isabel, no és per on baixes tu? No has trobat cua avui? Jo? Sí? No passes per aquella carretera quan tornes de Vic? Vaig callar per no haver de mentir. A casa nostra tots teníem els nostres secrets. La mare ens havia amagat que el pare havia tingut un fill amb la seva secretària. Aquell nen, el Pau, un dalmau com tots nosaltres, havia crescut en un orfenat des de la mort de la seva mare i després tenia tanta pressa a fer-se ric que es va passar 3 anys a la presó. Pau! Quines ganes tenia d'abraçar-te. Tant de temps tancat aquí dins que em pensava que em tornava boig. Ara ja ha passat, eh? Un dia tan preciós. On anem? Vols que fem un taxi? No. Tinc ganes de caminar. De veure gent. Ara tot anirà bé, ja ho veuràs. Això si no fem més ximpleries. També ens hauria pogut sortir bé i ara estaríem forrats. Pau, el meu pare ja és gran i ara vol deixar el bar. Jo havia pensat, si tu vols, esclar, que el podríem portar entre tots dos. De moment no és gran cosa, però amb el temps, no sé, fins i tot podríem posar una petita fonda. Què et sembla? Mentre jo era allà dins també he pensat força. En els del Mau. Hola, Dolors. Saps si ja tinc a punt la ràdio del cotxe? No, no ho sé. I el Ramon no hi és. Ha sortit a arreglar una tele. Tardarà gaire? Sé quan se'n va, però mai quan torna. Dona, és que la botiga hi deixa el puntal de la casa. Sí, pots comptar. Si vols passar més tard... No, és igual. De fet, aquests dies no necessito el cotxe. Me'n vaig a Madrid amb tren. Com vulguis. Suposo que ja la deu d'haver enllestit. Em va dir que l'arreglaria ahir a la tarda. Mira, ja tinc el taxi aquí. Llavors segur que encara no ho ha fet. El dimecres a la tarda sempre està molt ocupat. Ah, sí? Sí. Ell diu que va al magatzem del Poble Nou. Però... Va, no et queixis. Si el Ramon val un imperi. Sí, un imperi. Però no em fa gens de cas. Però si només té ulls per tu. Sí, és clar. Jo sóc la seva dona. Que tenga buen viaje, señor Dalmau.
Com goses venir a aquesta casa? M'he passat 3 anys a la presó, senyora. He tingut molt de temps per pensar. Em fa l'efecte que a les senyores com vostè no els agraden els escàndols. Què vols? Vostè coneixia la meva mare, la Clara Genovès. Se'n recorda? Una empleada de la fàbrica, sí. Els bons patrons tenen el costum d'ajudar els seus treballadors. On vols anar a parar? Miri, no tots tenim la mateixa sort en aquesta vida. A vostè, al seu marit, als seus fills, no els ha faltat mai res. En canvi, els pobres desgraciats com jo els tanquen a la presó perquè els senyorets com el seu fill no quedin empastifats. El meu fill no va fer res. El seu fill s'ho va passar la mar de bé amb una senyora que jo mateix li vaig proporcionar. Amb una meuca. Digui-li com vulgui, però jo m'he podrit 3 anys a la presó i ha arribat l'hora de fer les paus. Les paus? Necessito diners per muntar un negoci i vostè em pot ajudar. Ajudar? Aquesta sí que és bona. Vas fer xantatge al meu fill, ja no te'n recordes. Hi ha coses que val més oblidar, no li sembla? Què vols dir? Totes les famílies tenen els seus secrets i convé que no se sàpiguen. Ets un desgraciat. Un desgraciat que pot xerrar el que sap. I què saps? Digues. Coses. I no sols del seu fill. Però no s'inquieti, senyora. Per 1000 duros tindré la boca ben tancada. Espera't aquí. Té. I no tornis mai més. Gràcies per la seva bondat, senyora Victòria. Sí, papà, esclar que tot va bé. Què et penses, que per un dia que ets fora el món s'ensorrarà? Que sí, papà, que no faré res sense consultar-t'ho. Si surt qualsevol imprevist et truco. Au, va, no pateixis. Adéu. Endavant. M'has fet cridar? Sí. Fa molts anys que treballes en aquesta fàbrica, oi? D'aquí 10 minuts acaba el meu torn i encara tinc força feina. L'encarregat de la tercera nau està a punt de jubilar-se. I què? Si convences els teus companys perquè facin les hores extres que se'ls hi demanen, el lloc podria ser teu. No entenc per què el meu pare t'aprecia tant. Sempre seràs un pobre desgraciat. Ja s'ha acabat? No, encara no he començat. Escolta'm bé. El dia que jo porti aquesta fàbrica, tu i tots els que et venen al darrere sabreu com les gasto. Si hem d'esperar que acabis la carrera, n'hi ha per anys. Desgraciat. Em sembla que això ja ho has dit abans. Et penses que ets molt llest, oi? Doncs ja pots anar a baix i dir-los als teus amics que avui la feina enllestida per dilluns. No, no podem fer més. No podem. N'estic fins als collons de les vostres exigències. Vosaltres aquí veniu per treballar i fareu el que jo us ordeni. Per collons? Perquè sóc qui mana. I si no us hi veniu, ja els hi pots dir a aquesta colla de desgraciats que els engego a tots al carrer. Si tienes huevos, se lo dices tú mismo. Què? T'agrada? On vas amb aquesta moto? No em diguis que l'has... No l'he robat. És meva, l'he comprada. Comprada?
Però si no tens ni un duro. Pau, en quin embolic t'has ficat, ara? Ja et vaig dir que tenia grans projectes. No m'espantis, Pau. No vam quedar que portaríem el bar del pare. I què hi ha de fer una dona com tu amb un bar de mala mort? Tu no has nascut per servir taules i rentar plats. Una dona com tu només pot ser una senyora. Pau, ja et vaig fer cas una vegada i ja saps quins mal de caps ens va portar tot Però que no ho entens, bonica. Ja n'hi ha prou de ser uns pelacanyes. Tindrem la vida que ens mereixem. Això mateix vas dir fa 3 anys i mira on vas acabar. Ara és diferent. No és diferent, Pau. No sé quina em portes de cap, però segur que no m'agrada. Tingues una mica de confiança. Que tot anirà bé, ja ho veuràs. Va, puja. Les amenaces del Xavier van encendre els ànims dels treballadors i alguns, fent costat a l'Antonio, van decidir declarar-se en vaga. El Llorenç continuava a Madrid i el Xavier estava convençut que podria solucionar el problema tot sol. ¡Sal de ahí y habla con nosotros! Què, Dalmau? Estàs content, eh? Fota'ns fora si ets home! Queda't aquí, parla amb nosaltres! Us en penedireu, malparits. Farem vaga fins que se'ns pagui el que se'ns deu! Sí! I ens apugin les hores! I si acompleix el que ha dit? I si ens fot escales avall? Jo tinc dona i 2 fills. Sí, doncs vés a treballar si tant te pot fa. Ei, pensa en els d'Astúries. Van haver de fer 3 mesos de vaga. 3 mesos! I al final van aconseguir el que volien. Ho van aconseguir. Estarás contento. Ya tienen lo que quería. Dirá usted lo que quiere, el señorito. Oye, ¿dónde crees que vas? A trabajar, como es mi obligación. No fotis, Paco. Tots hem de fer pinya. Ei. A mí nadie me dice lo que tengo que hacer. Coi, Paco, no siguis esquirol. Madre! ¡Cago en Dios! ¡Deixa'ls que vas! ¡Vale ya! ¡Deixa'l tranquil! ¿Se encuentra bien, padre? ¡Vale ya! Deixa'l. No el podem obligar. Ja vais tu, això és dolent. Quan era petita, em passava els dies de pluja enganxada a la finestra. I segur que també feies dibuixos damunt el vidre entelat. Sí. Però em feia ràbia que duressin tan poca estona. I quan començaven a regalimar els esborrava de seguida. M'agradaria tant poder estar així tota la vida amb tu. I despertar-me cada matí al teu costat. I sentir l'escalfor del teu cos. Ahir vaig somiar que anàvem a París. París? I pujàvem dalt de tot de la Torre Eiffel. I quan es feia fosc, anàvem en vaixell pel Sena i veiem la ciutat il·luminada. Sembla que hi hagis estat de veritat. Algun dia hi anirem. Sí, algun dia. Ja ho veuràs. Tanca els ulls. Els tens tancats? Sí. Molt bé. Imagina't que és un dia gris i plou, com avui. I tu i jo caminem abraçats sota el paraigua pel Boulevard Saint-Germain. Mira, ara ve un cotxe. Vigila que ens esquitxa. I tu m'agafes de la mà i entrem dins una cafeteria. Que bé que s'hi està. Ens traiem els abrics mullats i demanem un cafè amb llet ben calent. Si fos veritat. Ho serà. T'ho prometo.
El Ramon i jo ens aferràvem a allò que teníem i somiàvem en viatges que potser no faríem mai. Tancats dins la torreta, vam construir un paradís on tot era possible i ignoràvem que algú havia descobert el nostre secret. Què hi fas aquí? Pensava que arribaves demà. Doncs ja ho veus. He arribat avui. I què? Com ha anat per Madrid? Bé. Molt bé. I aquí? Alguna novetat? No, res que no es pugui solucionar. Ja t'ho explicaré. Això. Explica-m'ho. Explica'm per què hi ha piquets a les portes i els telers no funcionen. Senyor Dalmau, el Paco Hernández demana si el pot rebre. Ara no podem estar per ell. Digui-li al Paco que ja parlarem demà. Roser, digui-li que entri. Molt bé, senyor Dalmau. Només em faltaves tu aquesta tarda. Però ja en parlarem. I tant que en parlarem. Buenas tardes tengan ustedes. Señor Dalmau, vengo para decirle que para nada estoy de acuerdo con esa huelga. Ya sabe usted que yo le estoy muy agradecido por todo lo que ha hecho por mí y mi familia. Y por nada del mundo haría algo que le perjudicara. Pase lo que pase, yo seguiré con mi trabajo, tal y como es mi obligación. Muchas gracias, Paco. Debe usted disculpar a mi Antonio. Ya sabe que el chico tiene mucho carácter, pero a veces se deja llevar. Claro. Bueno, si se le ofrece algo, ya sabe dónde encontrarme. T'ho puc explicar tot. Els obrers... Calla! No et vull sentir. Roser, digue-li al senyor Valls que he de parlar amb ell. Però què fas? El que hauria d'haver fet l'altre dia. Deixar la fàbrica en mans d'algú responsable. Jo he de resoldre un assumpte a Barcelona, però tu vens amb mi. Aquí no vull que t'hi quedis. Por la radio han dicho que mañana hará mucho frío. Buenas noches, hijo. Ahora te preparo la cena, ¿eh? Pero ¿cómo ha podido caer tan bajo? Antonio, así no le hable a tu padre. ¿Mi padre? Mi padre le ha faltado tiempo para irle a lamer el culo al patrón, cuando todos estamos en huelga. ¿Y qué? No quiero quedarme sin trabajo. No quiero que mi familia vuelva a pasar hambre porque a un puñado irresponsable se le ha metido en la cabeza que no hagamos más horas extra. Tenemos derecho a pedir lo que es nuestro. Eso, y que nos echen. Pero ¿cómo puede ser tan cobarde? Eso es lo que tú crees. Pues este cobarde dejó su tierra para venir aquí a buscar el pan. Eso, otra vez la misma canción. Ya estoy más que harto de escuchar siempre la misma historia. Pues no hay otra. Si todos fuésemos como usted, todavía estaríamos trabajando 60 horas semanales por un sueldo miserable, ¿eh? Si nosotros no luchamos por nuestros derechos, ¿quién va a hacerlo? ¿Tanto cuesta entenderlo, padre? Yo lo único que entiendo es que tengo que estar agradecido a quien me ha dado la oportunidad de tener una vida digna. ¿Y dónde está su dignidad, padre? ¡Cállate! ¡Callaros los dos! Ho veus? Funciona perfectament. Només tenia una resistència feta malbé. Ja. Em sap greu haver trigat tant, però últimament vaig de bòlit. Sí, ahir en tornar de la fàbrica vaig passar i no hi eres. M'han explicat això de la fàbrica. Jo de tu no m'amolyaria gaire. Els treballadors t'aprecien. Tu, Ramon? Tu també m'aprecies? Jo? Esclar que sí. Som amics des de petits. Per què em surts amb això, ara? Ahir a la tarda, quan anava cap a la fàbrica, vaig passar per la torreta.
El teu cotxe i el de la meva germana eren fora. Esteu bojos. No t'hi fiquis. Estimo la Isabel, l'he estimat sempre. Suposo que era inevitable. He hagut de passar tants anys per donar-te... Què? Per veure-us d'amagat? És això el que vols? Sí. No ho sé. El que sí és que vull estar amb ella i que no puc fer res per evitar-ho. No diguis tonteries. La Isabel és una dona casada. I tu també ets casat. T'imagines què passaria si se sabés? No ho sap ningú. No siguis ingenu. La Dolors ho sospita. Però calla, perquè no et vol perdre. I jo també ho he descobert. Puc viure sense ella. No puc. Però vols fer el favor de tocar de peus a terra? Has pensat per un moment com es pot resoldre aquesta situació? No té solució, cap ni una. No ho sé què puc fer, no ho sé. Si de debò l'estimes, això s'ha d'acabar. Sí, esclar. Però no li diguis res a la Isabel Llorenç. No li diguis que ho saps. Això ho faré jo. El Llorenç va complir la seva paraula. No em va dir res. Però jo notava que em defugia. S'excusava amb els problemes de la fàbrica. Us vaig demanar una setmana i tu hi vas estar d'acord. I ho vam complir, però el seu fill ens va insultar i ens va amenaçar. Ens va dir que ens faria fora si no treballàvem tot el cap de setmana. Ja, i la resposta ha estat fer vaga. No se'ns pot tractar com si fóssim animals. En aquesta casa sempre hem tractat a tothom amb respecte. I em sembla que ha quedat ben demostrat. Vostè no ho nego, però el seu fill... El meu fill no porta la fàbrica. Doncs ell es pensa que sí. Mira, no en vull parlar més. Hem d'acabar aquestes peces abans de Nadal, si no hi perdrem molts quartos. Antonio, m'has d'ajudar. Jo no hi puc fer res. Però què punyetes voleu, ara? Els diners que us dec d'aleshores els tindreu demà al matí, com us vaig prometre. La gent estarà contenta, però em sembla que no n'hi ha prou. Doncs què voleu, ara? Els treballadors exigeixen que el seu fill es disculpi públicament. Eren dies de molta agitació amb el Nadal tan pròxim. Quan passava per davant de la botiga no veia mai el Ramon. Estava tan enfeinat, però no em preocupava. Només calia esperar que arribés el dimecres perquè tornéssim a estar junts. Bona tarda, senyora Victòria. Què? Tot a punt per les festes? Espero que passi un bon Nadal acompanyada de tota la família. Ves-te'n. No tan de pressa, que vostè i jo encara no ens hem dit tot. L'altre dia vam I quedar... qui se'n recorda de l'altre dia? Vostè és una ànima caritativa. I ara pel Nadal segur que voldrà fer el bé als pobres desgraciats com jo. Va, deixa'm tranquil·la. I tant que sí. Què li semblarien 1000 durets per deixar de veure'm durant una temporada? Però com t'atreveixes? Tot té un preu, senyora meva. I si no vol que xerri més del compte, ja sap el que ha de fer. I si m'hi nego? Aleshores, ho diré tot. I què diràs? Vostè i jo sabem... No m'enganyaràs una altra vegada. Què saps? Va, digue-ho. Estic esperant. El seu fill Llorenç, amb aquella dona, podria ser un escàndol. Quan la mare es va adonar que el Pau no sabia res del seu secret... Passi-ho bé. Va respirar tranquil·la. Aquell pobre noi ignorava que ell també era un dalmau. No sé com em demanes que faci una cosa així. No t'ho demano, t'ho exigeixo. Mai! Em sents? No em penso rebaixar davant d'aquella púrria. Aquella púrria, com dius tu, són els que et mantenen. Sense ells nosaltres no seríem res. No siguis tan sentimental. Ets un tou, pare. I ells ho saben i et fan anar per on volen. Demanaràs disculpes tant si vols com si no vols. Si els teus treballadors fan vaga i fas anar a la policia i els obligues a tornar a la feina, és així com s'arreglen aquestes coses. Això és el que faries, si fossis tu, oi? Esclar. És el que hauries de fer tu si tinguessis una mica de sang. Però no t'estimes més veure com el teu fill s'humilia davant d'una colla de morts de gana. Aniràs a la fàbrica i els hi demanaràs perdó. T'agradi o no t'agradi. Hauríem de trobar una altra manera de resoldre. I tu no t'hi fiquis, mare. Demà al matí t'espero al despatx, a primera hora. On vas, ara? On vas, pels collons? Francesc Xavier! Señorito Javier, ¿qué se le ofrece? ¿Dónde está Antonio? Dígale que salgo ahora mismo. Pues no está. ¿Qué ocurre? Cuando veas a tu hijo le dices que deje de hacerse el héroe. Y que si mañana no vuelven al trabajo lo va a pagar muy caro. Señorita... Dile también, por si no se acuerda, que la casa donde vive es de la familia Dalmau. No sé si me entienden.
Ustedes sabrán lo que hacen. Le has oído. Nos van a echar. Y todo por culpa de tu hijo. El Javier ese un mequetrefe que no sirve para nada. Calla, mujer, a ver si te van a oír. Pues que me oigan. ¿Qué vamos a hacer si nos quedamos sin casa y sin trabajo? ¿Quieres callarte? Cuando te pones así es que me sacas de quicio. Todo por culpa de Antonio. Mira que se lo tengo dicho. Pero nada, es a lo suyo. Cuando se le mete algo en la cabeza, no hay quien le haga razonar. Tiene a quien parecerse. Mira, le va a decir a tu hijo que se deje de huelga y se ponga a trabajar. ¿Yo? Anda. ¿Y por qué no se lo dices tú? Porque aquí mando yo y no se hable más. Pues sí que vamos apañados. Finalment va arribar el dimecres. Estava contenta i tenia moltes ganes de tornar a veure el Ramon. Com cada dimecres, vaig dir que anava a la biblioteca de Vic. El Frederic vivia feliç ajudant els altres. I jo, encara que estigués bojament enamorada del Ramon, m'estimava el meu home i no volia que patís. Pero, hijo, el señor Dalmau os ha pagado las horas que os debía. ¿Qué más quiere? No lo entiende, madre. Ese pringao nos trató como si fuéramos basura. Nos debe una disculpa. ¿Pero a ti qué más te da? Las palabras se las lleva el viento. No. Somos trabajadores, pero gente honrada. Y nos merecemos un respeto. Oh, cuando seas mayor entenderás que todo ese orgullo no sirve para nada. Sirve para que te respeten. ¿Le parece poco? Andabas por los 7 años, cuando don Anselmo, el maestro del pueblo, te pegó un par de bofetadas por algo que no había hecho. ¿Y para qué me cuentas eso ahora? Te negaste a ir a la escuela. Decías, con esa cabezonería que has tenido siempre, que si don Anselmo no te pedía perdón, tú no ibas. ¿A dónde quieres llegar, madre? Pero volviste a la escuela, solo para no disgustar a tu padre. ¿Y don Anselmo no te pidió perdón? Tenía 7 años. Y un corazón así de grande. No, madre, no podemos dejar que nos pisen. Tenemos que luchar por nuestros derechos. Mira a los del norte, se pasaron meses protestando, pero al final consiguieron lo que querían. Nuestra obligación es pelear por lo que es justo. Nuestra obligación. ¿Tan difícil era hacer borrón y cuenta nueva? Si eso es una chiquillada. Ese niñato es un chulo de 3 al cuarto. Que no sirve para nada y que se cree con derecho a insultar a todo el mundo. Y eso no, madre, ¿eh? Eso sí que no. Nosotros también tenemos nuestro orgullo. Dile a tu hijo que se meta ese orgullo donde le quepa. Dígale a padre que a Dios gracias yo aún conservo el mío. Por ser tan listo y tan sindicalista, vamos a quedarnos sin trabajo y sin casa. Dígale a padre que... ¡Callarse los dos! Estoy más que harta de tanta discusión en esta casa. Tiene razón, madre. Tengamos la fiesta en paz. ¡Madre! El domingo los de la parroquia nos vamos de excursión al Tibidabo. Tú no vas a ir a ninguna parte si yo no te dejo. Aquella tarda em vaig esperar més de 2 hores a la torreta, però el Ramon no va venir. Era la primera vegada que faltava la nostra cita i vaig tenir por que li hagués passat res. Però en tornar a casa el vaig veure a la botiga i em vaig tranquil·litzar. Tanmateix, el cor em deia que passaria alguna cosa terrible i no m'equivocava. Fa una nit preciosa. Què és això? Te l'he portat aquesta tarda. París es la ciudad de los sueños. He pensat que t'agradaria. Gràcies.
No vols saber per què no he vingut? Vas dir que algun dia hi aniríem? Isabel, t'has parat a pensar què passarà quan el teu home o la meva dona Hi ha unes descobreixin fotografies precioses, mira'l. He estat rumiant. Això no pot continuar així. Sabia que arribaria aquest moment. I que sàpigues que aquests mesos he estat l'home més feliç de la Terra, però n'estic tip d'amagar-me de la gent, com si estimar fos un pecat. Ho és. Som casats. I perquè som casats hem de renunciar al que sentim? Vull estar al teu costat dia i nit. I poder passejar amb tu i agafar-te de la mà i anar al cinema. Anem-nos-en de Barcelona. Comencem una altra vegada, ben lluny d'aquí. Te n'adones del que m'estàs demanant? No pot ser, tinc una filla. La Núria també pot venir amb nosaltres. T'has tornat boig. Cal que fem aquest pas si volem estar junts. No puc. Em vaig a dormir, que demà de matinar. Bona nit, fill. Bona nit, iaia. Bona nit, mare. Que descansis. Aquest xicot vol totes les pessetes. És treballador com n'hi ha pocs. Ha tingut un bon exemple. Quan el Ramon tenia la seva edat, també es passava tot el dia burxant dins les ràdios. Ai, fill? No, mare. Quan jo tenia l'edat d'en Jaume, ja havia fet la guerra i m'estava podrint en un cul de presó. Em sembla que ja és hora que me'n vagi al llit. Bona nit. I tu, no estàs cansat? No. He pensat que aquest any per Nadal podríem convidar els teus cosins. Què te'n sembla? Ja ho veurem, encara falta per Nadal. No tant. La setmana entrant és la Puríssima. Et dic que ja en parlarem. Molt bé, com tu vulguis. Perdona, no sé què em passa, estic nerviós. No en tens la culpa. No t'amoïnis. Ja en parlarem més endavant. Per què ets tan bona amb mi, Dolors? No pots dormir? Tinc una mica de mal de cap. He pres una aspirina. Fica't al llit, corre, que agafaràs fred. Tinc ganes que arribin les vacances per poder treballar en el llibre. Saps que has fet moltíssima feina? M'agrada ajudar-te. Sense tu no sé com m'ho faria. Frederic, m'ho he estat pensant i em sembla que ho vull deixar. Tant anar amunt i avall em cansa. Com tu vulguis. No sé, així podria estar més a casa i ajudar-te a la consulta. No passa res. Últimament treballes massa, estàs molt cansat. T'estimo. I de què se suposa que m'he de retractar davant d'aquests senyors? Què vols? Que no puguem entregar la comanda per la teva tossuderia? Tant et costa? Endavant.
Els obrers estem decidits a continuar la vaga si el seu fill no es retracta de tot el que ens va dir. Em sap greu haver-vos insultat i amenaçat. Reconec que em vaig excedir. No tornarà a passar. Us demano disculpes si és que encara hi sóc a temps. Ho sento. De veritat. Senyor Dalmau, nosaltres tornem a la feina. Bueno, t'ha costat, però almenys al final t'has comportat com un home. Ja pots estar content? Has guanyat la partida? No es tracta de guanyar ni de perdre. Quan un s'equivoca ha de saber rectificar. No, pare. Jo no em vaig equivocar. Som nosaltres els que manem. Abans de poder manar, cal haver treballat. I tu d'això, fins ara res de res. Però si vas ser tu que em vas fer plegar de la universitat. Mira, tens 23 anys i no has passat de segon curs. Jo la teva... Bueno, va, no em vinguis amb sermons, ara. He fet el que volies, no? Doncs tinguem la festa en pau. Sí. Potser va ser un error fer-te venir al despatx. Ara t'escolto. Jo on hauria de ser és a la universitat? No. Demà mateix, en lloc de venir al despatx, aniràs a treballar als telers. Així aprendràs quina és la feina que es fa en aquesta casa. Ja n'hi ha prou d'aparèixer a l'hora que vulguis. Faràs torns, com tots els treballadors. Has acabat? Demà et vull a la fàbrica a les 6 del matí. Què? Està content el pare? Suposo. Els obrers tornen a treballar. Així m'agrada. Que creguis. Àvia! Una moto com aquesta bé s'ho val? Vol que la porti a algun lloc, senyora? El Llorenç molt aviat va saber què era el que havia fet canviar d'actitud al Xavier, però estava tan tip de discutir i enfrontar-se amb la mare que per una vegada es va estimar més callar. Va ser un hivern molt fred. El Frederic es passava hores tancat al despatx, treballant en el llibre, i jo no em podia treure del cap que no hi hauria més dimecres i que no tornaria a estar a prop del Ramon. Ja hem tancat. Plou. Serà un Nadal amb pluja. I molt trist. T'he trobat a faltar. Bueno, esto ya está. ¿A ti te parece que con esa miaja de cola será suficiente? Claro, mujer. Me la ha dado el carpintero. Mejor dejo la silla en un rincón hasta que se seque la cola. Me voy un rato a Calmingo. No tarde. ¿Qué hay? Dile a tu hijo que no toque esa silla. Si le movía una pata, tu padre la han colado. Pues hubiese sido mucho mejor fijarla con un par de clavos. Dile que si no le gusta, que otro día lo haga él. Estoy más que harta de tanto dile esto, dile lo otro. Si quieres decirle algo a tu hijo, se lo dices tú. Y a ti lo mismo. Que parecéis dos chiquillos con tanta tontería. Lo dicho. Me voy a Calmingo. ¿Te ayudo, madre? Sí, ayúdame. Pero no a pelar esta pava que ya me apaño, sino haciendo las paces con tu padre. Déjelo ya, madre. Eso es algo entre padre y yo. Padre ya es mayor. ¿Y para qué engañarnos? Siempre ha sido un poco cabezota. Pero si yo respeto a padre, Pero es que él no me dirige la palabra. Entre el uno y el otro me vaya a volver loca. Y mañana es Nochebuena. ¿Cómo vamos a celebrarla así?
Venga, madre, ahora no me cuente eso de que por Navidad las familias deben estar unidas, ¿eh? Hazlo por mí, Antonio. No me gusta de los peleados. Está bien, madre, usted gana. Por mí no se preocupe, tendremos la fiesta en paz. ¡No! ¡Ay, no! Joder, madre, qué susto me has dado. Encara estàs llevada? Volia acabar de planxar. Com és que puges tan tard? M'he entretingut amb la feina i després he anat a cal ningú. Mentre planxava, m'he recordat de la primera vegada que... aquí mateix. Sí. Fa tant temps que tu i jo... Dolors, ara no. T'estimo tant. Em vaig al llit. Estic molt cansat. Estàs cansat segons per què. Hola. Sembla que comença a nevar. Hola. El Frederic continuava treballant en el seu llibre i jo em tornava a sentir plena de vida. Així que passin les festes tornaré a anar a les biblioteques. M'agrada poder ajudar-te. I a mi veure't tan contenta. Mira ara com neva. Sí, parece que vaya a cantar una saeta. Mira, mamá, está todo blanco. Qué exagerada eres. Por un poquillo de nieve de nada. Una nochebuena con nieve, como en las películas. No te hagas ilusiones. Esto se va a ir pronto, ¿eh? Y anda, entra que está a punto de llegar tu padre. Pues menuda nochecita para que la Virgen María se ponga a parir. Antonio. Y van a pasar un frío que pa' qué. Que te oigo. Baja acá la carameta y que te dé el champán que nos tiene guardado. Caramba, si vamos a tomar champán como los ricos. Va a celebrar que esto está muy bien. Anda, vámonos. A que mañana estará todo blanco. Si sigue nevando así, bien podría ser. Padre, hoy es Nochebuena. ¿Qué le parece si hacemos las paces de una vez? Venga, Paco. El chico te está pidiendo perdón. Por su culpa, por poco. Eso ya pasó. ¿Qué va a hacer? ¿No hablarle en toda la vida? No te metas, que eso es una cosa entre tu hijo y yo. Anda la Virgen. Esta sí que es buena. Y yo estoy en medio de los dos. Déjele, madre. Si él no quiere, no quiere. No, si aún va a resultar que yo soy el malo. Por culpa de tu maldito carácter ha pasado lo que ha pasado. Pero si no ha pasado nada. Eso, tú defiéndele, que solo tiene ojos para él. Estoy hasta los huevos que siempre eche la culpa a los demás. Según usted, todo el mundo se equivoca. Solo usted tiene la razón.
Yo sé lo que es pasar hambre. Yo pasé la guerra. Y los jóvenes como tú habláis de derechos, solo de derechos. ¿Y los deberes dónde quedan? ¿Para quién son? Siento mucho que usted y madre tuvieran que pasar hambre. Pero yo no tengo la culpa, coño. Por favor, hijo. Déjalo. Que le grite a su padre. Que lo amenace. No, yo no le he amenazado, ¿eh? Yo no le he amenazado. Pero es que usted me pone de los nervios. Hijo, por favor. ¿Dónde va? Nochebuena. Carai, ningú. Sí que és estrany que tinguis un detall. Et deu haver pujat la neu al cap. Cony, si continua així, tindrem un Nadal ben blanc. Què hi fas, tu, aquí? Vosaltres no celebreu el Nadal la nit abans? La Nochebuena. Ah, això. Apa, brindem per la Nochebuena. Esta noche es Nochebuena y mañana Navidad. Saca la bota. Más o menos. Et veig fotut, nano. Què passa? Una noia, potser? Ojalà. El meu pare. Sé com ens ho fem, però sempre ens acabem enganxant. Potser és que tots dos teniu massa caràcter. Deu ser això. La veritat és que és bon home, però quan fica la banya en un forat no hi ha manera de tombar-lo. Tots tenim les nostres coses. I si et serveix de consol, jo no em vaig entendre mai amb el meu pare, el cel sigui. Me'n recordo una Nochebuena allà al poble. Aquell any les passaven magres. Doncs el meu pare es va vendre l'únic traje de moda que tenia per poder fer un sopar com Déu mana. Cony de Paco. Si es deixaria tallar una mà pels seus. Quan era petit el seguia a tot arreu, li tenia una devoció. Per mi el meu pare era com un déu que tot ho sap. I mira ara com estem. ¿Quieres turrón? ¿A ir a Alicante? ¿Que a ti te gusta? Me voy a la cama. Buenas noches. Que descanse, hija. Me voy a dormir. Mañana será otro día. Cago en la leche. ¿Quién me manda a mí ser tan burro? No fumes tanto, que luego te pasas la noche tosiendo. No sé cómo me he aguantado todos estos años, niña. Quizá porque quiero a este marido que tengo. Me pidió perdón y yo seré burro. Estará en Carmingo. No. Mejor espero a que vuelva. Así me gusta. Que reciba a tu hijo.
Antonio, ¿eres tú? Va nevar tota la nit, i mentre nosaltres dormíem, les teulades van quedar completament blanques i el terra va anar desapareixent sota la neu. Ningú no es podia imaginar que aquell 25 de desembre la ciutat es despertaria convertida en una postal nadalenca. Nosaltres, quan ens vam despertar, no vam viure l'alegria de jugar a la plaça fent ninots de neu. Nosaltres, aquell Nadal del 62, estàvem de dol.